L'hoquei patins, com tots els esports, té equips de diferents tipus. Hi ha equips que estan fets per passar-ho bé, per gaudir. Hi ha equips que estan fets per competir al màxim nivell. I hi ha equips, com el Tordera, el que us presento en aquest vídeo, que són les dues coses. Són un grup de xavals que són increïbles, que s'ho passen molt bé jugant a hoquei i sobretot que competeixen al màxim nivell. En aquest cas, aquest cap de setmana juguen els campionats de Catalunya i jo els acompanyo com a staff, així que, bueno, vinc a portar-vos un resum del que ha passat. Espero que us agradi. Us presento a l'equip. Per part del Club Patí Tordera, amb el 4, Alexander Ruiz, amb el 5, Roc Pacheco, amb el 9, El Gironell, amb el 11, Mil Pozuelo, amb el 32, Axel Cero, amb el 37, Júlia Vila, amb el 65, Biel Garcia, amb el 77, Nil Bacho, amb el 10, Nil Dalmau, i amb el Rogero. Tots ells dirigits per Sergio Alonso. És divendres, són les 9 del matí i a les 11:15 tenim el primer partit de Campionats de Catalunya. Som-hi, Tordera. El nostre debut a Campionats de Catalunya va ser contra el Caldes, teòricament el partit més complicat de la fase de grups. A l'arribar al pavelló vam veure el partit entre el Manlleu i el Mataró, equips contra els que després jugarem. I ara sí, comença el partit. Escalfem. Lanzar un stick y que pase. No, hay que patinar con él y que vaya a estar. I ara, sí que sí, comença el partit. El primer partit va acabar amb un 3-3 al marcador. Volíem més, però després vam saber valorar aquest resultat. Aquesta tarda què? No sé, ja ho veurem. Tio, t'ha faltat una mica de creure tu, Però faràs un rasco, més 3 i dormim primers avui. Vamos equipo, pecho fríos, va. Un puntito, ya está, buen resultat. A la tarda, 2 victòries. Vaya pecho fríos, tío. Cago en la puta. Giro, has jugat tu? Hòstia, mare meva. Bueno, xavales, primer partit acabat, 1-1, bon resultat, així que amb Max, que tenim una estoneta per fer migdiada, ja hem dinat, i res, a les 4 tornem, així que anem a dormir una miqueta, va. Fins ara. Mira, ara toca contra el Mataró, els hi pintarem la cara. A veure, Pachito tirando... Sí, home! ¡Qué jugador! La passa equivocada, Esport! Xerradeta tàctica abans de començar el partit i ara sí, som-hi, Tordera. Després de guanyar el Mataró, vam tornar cap a l'hotel a descansar. S'il vous plaît. El primer dia havia acabat i havia sortit prou bé, però això només acabava de començar. L'endemà al matí ens jugàvem passar semifinals i després ens jugàvem passar campionats d'Espanya. Bon dia, princesetes.
Bon dia. Carito, ¿qué? ¿Estás a tope? Joder, macho. La puta, un si no falla, le tengo que hacer un golo. ¿Estás concentrado o mirando TikTok? Se me ha salido un texto de un paraguayo, bro. Paraguayo. El Giri. Bon dia. Bon dia, gent. Bueno, són les 7:30, una cosa així. Juguem a les 9 el tercer partit de fase de grups. I, bueno, només hem de puntuar per assegurar-nos el pas a semifinals. Així que som-hi cap allà. A més és contra el Manlleu, que són amics, estan fora ja. I són nanos que han vingut al campus i tal, així que, bueno, serà xulo, si més no. Així que, això, anem amb alegria a guanyar i bueno, i aquesta tarda tocaran semifinals, si Déu vol. Hem esmorzat molt d'hora avui, molt d'hora, però, bueno, ara ens espavilarem quan arribem al pavelló. Així que va, anem cap allà. Queden 7 minuts per acabar la primera part i... gol. Tercer partit guanyat, amb 7 punts anem com a primers a semifinals. Aquesta tarda més i millor. Bueno, chavales, anem a semis i aquestes coses. ¿Estás a tope? Una mica de bañito de gel. No. Está fresqueta, ¿no? Para, que toque. Bueno, chavales, ha arribat l'hora, estem a semis, comencem d'aquí una horeta al partit, estan aquí escalfant els chavales i vamos allá, a veure què passa. Contra el Calafell tenen molt bon equip, però si fan la feina, passem segur, vamos. Una mica de xerrada i ara sí que comenci l'espectacle. Sí, no? El Club Patí Tordera i el Club Patí Calafell. Per part del Club Patí Tordera, amb el 4, Alexander Ruiz. Amb el 5, Roc Pacheco. Amb el 9, El Gironell. Amb el 11, Mil Pozuelo. Amb el 32, Axel Cero. Amb el 37, Júlia Vila. Amb el 65, Biel Garcia. Amb el 77, Nil Bacho. Amb el 10, Nil Dalmau. I amb el Rogero. Tots ells dirigits per Sergio Alonso. I per tant el... Vam començar perdent 1-0 i vam tenir diverses oportunitats per empatar, però la bola no entrava. El Calafell té molt bon equip i realment vam fer un partidàs. Ens van guanyar 1-5. Tot i això, vam estar lluitant fins al final i realment el resultat no representa el que va passar a pista. Van ser superiors, així que es van merèixer moltíssim el pas a la final. A l'acabar el partit, la gent estava decebuda. Tothom estava trist, ploraven, però realment no són conscients del que han aconseguit. Jo m'he anat a campionats de Catalunya i aquesta gent hi va gairebé cada any. En aquest precís instant va acabar la nostra lluita per anar a campionats d'Espanya. Com veieu, el pavelló estava gairebé ple.
jugar així no té preu. Grande Ignasi. Vam gaudir una mica de la nit i, com veieu, els nostres jugadors van començar a ballar amb senyores de la tercera edat. Després d'això, vam acabar la nit despedint a la Júlia Vilà, jugadora del Tordera que l'any que ve deixa l'equip per jugar amb sènior femení. Li vam fer una sorpresa, però no sabíem ben bé si baixaria per les escales o per l'ascensor, així que va ser una mica caòtic. Bon dia, joves. Bueno, diumenge al matí, ahir vam jugar a la semifinal, la vàrem perdre, així que el campionat d'Espanya s'ha acabat per nosaltres, ara queda lluitar pel tercer lloc, hi ha el partit de tercer i quarts d'aquí una estona, però jo no puc anar perquè tinc partit a Vilafranca, així que el seguiré online, i res, aquesta tarda vindrem a l'entrega de premis i ser finí. La veritat que cap de setmana maco, no hem arribat on volíem, però bueno, s'ha fet bona feina i molt content d'acompanyar els nanos, la veritat que són uns trossos de pa. Ahir vau veure que vam fer la despedida de la Júlia, que se'n va del Tordera, i ja està, i això seria una mica tot. Així que res, jo me'n vaig a Vilafranca a jugar un partit i me sembla que arribo per l'entrega de premis. Així que això, després ens veiem. Bueno, nois, doncs ja s'ha acabat el cap de setmana, ha sortit força malament dintre del que cap. Teníem l'esperança de seguir vius amb l'hoquei plata, amb el pala, i teníem l'esperança d'arribar a la final, però bueno, no ha pogut ser, l'esport és així, és resultadista i ja està. Hem perdut a Vilafranca, els xavales del Tordera han perdut el tercer i quart lloc contra el Mataró a directes, així que bueno, final del cap de setmana. Realment ha sigut l'hòstia, o sigui, m'ho he passat molt bé, i els nanos també, o sigui que, bueno, el resultat no ha arribat, però s'ha treballat per això, així que res. Volia acabar el vídeo donant-vos les gràcies a vosaltres, jugadors del Tordera, per deixar-me formar part de l'equip durant aquest cap de setmana. Sou un equip increïble, sou una gent meravellosa i estic segur que l'any que ve o d'aquí 2 i durant molts anys seguireu donant de què parlar a les pistes, així que, bueno, moltes gràcies per tot. I res, aquest cap de setmana tornem a tenir campionats, en aquest cas de júnior, i molts dels juvenils estaran també, o sigui que els tornarem a veure i a lluitar. Va, ens veiem la setmana que ve.